proposem fer una activitat i és fer plastilina casera. Per això necessitem 2 gotets de farina de blat, un gotet de sal fina, 4 culleradetes d'oli de girassol, un gotet d'aigua i colorant. Això és opcional, si voleu li fiqueu i si voleu no li fiqueu. I ja està, ara sols tenim que amassar. Una vegada ho tenim mesclat, anirem añadint farina per tal de que vagi quedant una massa homogènia i no ens s'apegue en les mans. I ja tenim la nostra plastilina. Tracta d'aplastar-la en el rulo o en la mà i fer figures. Podem fer la figura d'un cercle, un quadrat, números, lletres, caragols i també podem fer textures. Per exemple, si passem per damunt un rulo, li podem donar textures a la massa. Bueno, doncs això és la nostra activitat d'avui. Aupa!